Doncs vinga, primer de tot, noms i cognoms. Jordi Rodés, de l'equip J Costa Junior Team. Jordi, aquí sou un equip molt jove aquest any a les 24 hores, una mica quines són les aspiracions que teniu? Doncs sí, som un equip molt jove, d'amics, d'aquí de la Vall del Tenes, i les aspiracions, passar-ho molt bé, sobretot, disfrutar de l'ambient i tot, fer família, i si podem optar a un podi a la categoria sub-20 o Vall del Tenes, doncs aquí estarem per intentar-ho. Corres amb el teu germà, també de Corro amb el meu germà. Santa Eulàlia de Ronçana. És el primer any que us atreviu potser en aquesta aventura en solitari sense el vostre pare. Sí, doncs l'any passat va ser la nostra primera edició, vam córrer amb el nostre pare, i aquest any ja ell corre amb els Màster 40 i nosaltres ja ens ha deixat amb els sub-20. També, una miqueta, què és el que et porta, per què et crida l'atenció a les 24 hores? És una cursa que sempre l'he viscut des de petit, ajudant el meu pare, ajudant tot el que he pogut, ve de família i no ens hem saltat ni un any ni una edició des de que jo vaig néixer, ni ell tampoc, i es porta a la sang i no ho deixaré ningú any. Preparació per una miqueta aquestes 24 hores, què heu fet? Sobretot molt físic, bici, córrer, agafar moto també, i les carreres prèvies també van molt bé. Vam fer les 6 hores de Variants a Santa Eulàlia també, van anar molt bé per preparar això, i bueno, una mica un constant de tot l'any. Jordi, gràcies. Vale, moltes gràcies. Sort i ens anirem veient. Vale.